Alfredo Prenyenosa, el regidor del Partit Popular de l'Ajuntament de Cardedeu, ha estat novament expedientat després del darrer ple municipal. Sí que donarem recolzament. El passat 24 de setembre, els partits d'Esquerra Republicana, Convergència i Unió i la CUP van presentar al ple una moció a favor de convocar una consulta popular a Cardedeu sobre l'autodeterminació de Catalunya. En el moment de votar a favor o en contra d'aquesta moció, el regidor popular va abstenir-se. Com a conseqüència, el seu propi partit li ha obert un expedient informatiu. Segons Susana Calvo, el responsable del PP al Vallès Oriental, Alfredo Prenyenosa es va abstenir perquè no es va acceptar les seves propostes a discutir el ple i perquè el secretari no va facilitar-li un informe que havia demanat. A mode reivindicatiu contra el govern local, va decidir abstenir-se en la votació de la moció. Aquests són els motius que va al·legar els seus companys de partit. Des de Barcelona han decidit aturar l'expedient i restarà pendent fins que no es reuneixin per discutir aquest assumpte. Amb tot plegat, el protagonista d'aquest fet, el regidor Prenyenosa, no ha volgut fer declaracions. I penso que també vam contribuir ja...